Glogster és una eina 2.0 amb la qual podem crear pòsters digitals. És interessant perquè hi podem incloure vídeos, imatges, enllaços a la web, en fi, qualsevol material multimèdia que ens interessi tenir en un mateix pòster. Si no estem registrats, haurem d'entrar aquí a Sign Up, però si ja ens hem registrat, podem entrar des de Login. A Nickname hi posem el nom d'usuari i després la contrasenya. El que veiem és que ens du a la plana on podem ja crear el nostre primer glog. Podem crear des d'aquí o des d'aquí, tant dona. Creem aquí i ens dona a triar quina plantilla de les que hi ha disponibles de manera gratuïta podem triar. Triarem la primera, que és la vertical, i després ja anirem llevant o afegint el que ens interessi. Tenim aquesta imatge que de moment no ens interessa, l'eliminem, també eliminem aquesta emoticona i aquest quadre de text ens servirà per practicar una miqueta en el que és l'editor de text. Com podem veure, en la fletxa el podem engrandir o el podem disminuir i amb aquesta d'aquí el podem canviar, diguéssim, la direcció o el gir que li vulguem donar, si és que li volem donar qualque tipus de gir en un moment donat. Si volem editar el text, és suficient en fer doble clic i marcant el text que volem crear, escrivim com a qualsevol editor de text. El marcam i podem canviar el tamany de la lletra, per exemple, el tipus de lletra, el color, tot el que vulguem. El podem posar en majúscules, en negreta, o també el podem subratllar, en cursiva, etc. Una volta ja tenim això aclarit, ja tenim aquesta forma i la podem col·locar ara a un costat i podem seguir provant el resto de les possibilitats del Glogster. Clicant damunt Tools ens surt un menú d'on podem triar tot el que volem. Clicant sobre Wall, per exemple, podem customitzar un poquet els fons del glog. I ho podem triar des de la galeria, que tenim diferents carpetes, podem triar un color sòlid, el que vulguem, o, per exemple, també podem pujar les nostres pròpies imatges clicant aquí. Ara en triarem un de la galeria, un qualsevol, l'obrirem, i, per exemple, triarem aquest fons així en forma d'aigua. Li direm Use It i automàticament ja m'ho la col·loca aquí. Ja tenim aquest fons per al nostre glog. Més coses que hi podem fer. Hi podem afegir més textos. Aquí, com podeu veure, hi ha una gran varietat dels tipus de marcs que volem per incloure el text que a nosaltres ens interessa escriure. Evidentment, depèn de la temàtica del glog, emprarem un tipus de bafarada o un altre. Per exemple, podem agafar aquesta i li direm que es la col·loqui. Com podeu veure, ja la tenim aquí de vora i en les mateixes condicions que abans. Podem engrandar-la, podem disminuir-la, li podem editar el text, etc. La deixem aquí també com a mostra del que podem fer. Clicant sobre Tools, una altra opció que tenim és la de pujar vídeos. Què podem fer? Aquí podem pujar un vídeo des del nostre ordenador, encara que moltes vegades és molt més fàcil triar-ne qualcun dels que tenim a YouTube. En aquest cas farem la prova, anem a YouTube, agafam el vídeo que ens interessa, és un vídeo sobre la cèl·lula, copiem l'adreça de l'enllaç i tornem a Glogster. Clicam damunt aquesta espècie de cadena i aquí afegim, aferrant, l'adreça del vídeo que ens interessa i li diem Add to my files. En aquest moment ja el tenim afegit. Llavors, quan ara tornem a clicar i anem a vídeos, com podeu veure, el vídeo és aquí.
Si li dèiem que l'empri, m'ho la col·locarà. També li podem afegir un marc en aquest vídeo, si volguéssim. Si li volguéssim posar un marc així un poquet més perquè es vegi millor, per exemple, li deixarem aquest. I li dèiem Use it. Ja el tenim aquí. Com podeu veure, el vídeo és aquí. També el podem augmentar o disminuir de tamany. El podem, per exemple, si damunt li volguéssim ficar aquesta imatge, aquest marc de text, si veiem aquí dalt, se permet enviar en el fons o dur davant. Si ja faig això, el duc davant o me'l doblega, me'l doble, puc eliminar l'altre. Si jo ara en això ho volgués enviar darrere el vídeo, tens oportunitat de fer-ho així, i ja me l'envia darrere. Bé, ara l'eliminam i ja està. Ja hem vist com baratar els fons, com afegir-hi un vídeo. Ara veurem, anant a Tools una altra vegada, com hi podem pujar una imatge. Clicam aquí, damunt la fletxeta de Upload, i triem una imatge de la cèl·lula, per exemple aquesta. I actualment, com veus aquí, l'està pujant, Uploading. Tarda a vegades un poquet, després la processa i al cap de poc temps ja la podem inserir en el nostre blog. Mentre està pujant aquesta, podem intentar pujar-ne una altra. Clicam altra vegada damunt la fletxa i ara triem una estructura de cèl·lula vegetal. També la puja, encara que tarda una mica. De vegades pot tardar, però això depèn de la velocitat que tinguem d'internet o de si en aquests moments hi ha més bona o més flaca connexió. Bé, el que farem és agafar la cèl·lula vegetal, ja la tenim aquí, li podem afegir un marc si volem, ja ho hem fet abans, hi ha molt de tipus de marcs, en forma de paper, en forma de clip, etc. Nosaltres no n'hi posarem, i li dèiem Use it, i en aquests moments ja ens ha col·locat la imatge de la cèl·lula vegetal. Amb aquesta imatge jo la puc engrandir, la puc tornar més petita, més gran, la puc col·locar un poquet a la banda, de costat, i si volgués podria triar un marc de text aquí baix explicatiu en el que jo li volgués posar. A Tools, com podeu veure, és allà on trobem tot el que ens interessa. També podríem pujar un àudio que podem gravar nosaltres mateixos, o el podem pujar des d'internet, o també el podem enllaçar, com hem vist abans. Si clicam damunt la mà, ens surt aquest quadre de diàleg que és per gravar. Podem gravar un àudio, podem gravar un nou vídeo. De moment ara no ens interessa fer-ho, però sabem que hi ha aquesta possibilitat. Bé, imaginem que ja tenim el nostre blog acabat. Què hem de fer? Doncs el desam i li haurem de donar un nom. Per exemple, blog de prova. Blog de prova. Desam. Tarda una mica perquè hem de pensar que hi ha bastant de contingut multimèdia i és normal que tardi un poc en desar-se el blog que nosaltres tenim. Després ens demana, una volta el guardam, que li donem algunes, diguéssim, un pot d'informació sobre el tipus de blog que és. Podem dir que no té cap categoria, nosaltres li diem que és un blog de ciències i concretament de biologia. El grau vol dir en quin nivell està, si és per un nivell més bàsic o un nivell més elevat. Nosaltres ara posem un nivell bàsic i aquí escrivim si volem posar alguna etiqueta sobre la temàtica del blog, per exemple, cèl·lula. O podríem posar naturals, o podríem posar biologia, etc. Si ja l'hem acabat, li dèiem finished. L'hem acabat i també hem acabat de desar-lo, per tant li dèiem finish shaving. Automàticament ja ens dona una adreça, una URL, des d'on podem accedir en aquest blog. El
podem copiar així, i després anem a Dashboard, que és allà on el tenim ja a ell, diguéssim, el bloc de prova que hem fet ja m'ho surt aquí, i aquí s'anaran col·locant tots els altres que anem fent. El clic aquí damunt una altra vegada, se'ns carrega. Una volta se'ns ha carregat, aquí el veiem, també podem fer diferents opcions. El podem veure en pantalla completa, el podem imprimir, i aquí baix de tot del bloc és allà on veiem que el podem incrustar en el nostre blog o pàgina web, Embed in your page, i aquí podem triar el tamany, si el volem amb un tamany més petit o un tamany més gran. Se copia aquest codi i ja el tenim a punt per incrustar-lo en el nostre blog o la nostra web. També podem enviar-lo a qualsevol persona amb l'enllaç que ens surt a dalt de la direcció en URL. I això és tot.